La pròrroga del pressupost obliga l'equip de govern de l'Ajuntament de Tarragona a fer modificacions constants per poder anar adequant les diverses partides. La primera que es proposa és de 8 milions d'euros i ha de servir sobretot per atendre les obligacions que imposa la llei, com l'augment del 2% del salari dels funcionaris o l'amortització de crèdits bancaris. A més, cal adequar els comptes als increments de preu que hi ha en alguns contractes vigents, com l'augment de 250.000 euros del contracte de salvament de platges, que preveu més dies de servei de socorrisme. Tota aquesta despesa obligada se situa a més de 5,6 milions d'euros. La resta de l'import del modificatiu, 2,1 milions, es vol destinar a inversió. La més destacada és el nou gimnàs i vestidors a la piscina del barri de Sant Pere i Sant Pau, una obra que puja al 1,5 milió d'euros. També es preveu la compra d'un nou vehicle i material per la Guàrdia Urbana, la instal·lació de càmeres a la part alta o la contractació de serveis específics per elaborar el nou POUM. Això obliga a rebaixar partides del pressupost que es cobriran d'aquí unes setmanes gràcies al romanent. És el cas de les partides dedicades a Santa Tecla i Sant Magí, que ara mateix es queden sense diners. Modificatiu de crèdit per donar continuïtat al dia a dia de la ciutat per poder treballar de forma normalitzada amb la ciutat i per poder donar cobertura a totes aquelles obligacions. El compromís d'aquest govern és que tot allò que ara en aquests moments es dona de baixa es complementarà en un futur. Des del govern no entendrien que aquest modificatiu no tiri endavant. La votació es farà al ple previst per l'últim divendres de gener. Paral·lelament, continuen les negociacions per aprovar els nous comptes, però no n'ha transcendit res de nou, un silenci que justifiquen per no interferir en la feina que s'està fent.